l'espai és maco, oi que sí? Fantàstic, molt maco. Molt bé. És molt maco. Estic aquí un moment, Molt bé. Bueno, hola Frederic, que hem estat xerrant, ens has explicat tots els gustos, el que fas. Pots explicar una mica més la teva feina? Doncs ara sí que m'has matat. Hem pensat que volies gravar això. No, però a mi m'agrada que surti la gent, si pot ser. Mira, com pots aquí, per exemple, a la sala 3, que és aquesta sala que estàs veient, que és on estem, hi ha formes diverses, entre elles estan els òvals, que són res més que una síntesi del cos humà. Aleshores no deixa de ser com un joc entre la geometria que et dona l'òval i la troballa d'aquest òval dintre del cos humà. Això dona un número determinat d'elements que vas combinant i vas, diguéssim, obtenint aquestes formes i aquestes sorpreses dintre de l'espai. I aquests contrastos que fas, entre una pedra i una figura humana o el ferro? El contrast del material és només un esperit d'investigació. És voler anar investigant sobre els materials i sobre tot allò que t'aporten els materials diferents i les seves possibles combinacions. Sempre estàs jugant amb aquesta probabilitat de trobar el número màxim de combinacions. I obtens respostes i sorpreses, tal com trobar-se una pedra al costat d'un plom o trobar-se un metacrilat al costat d'un plom, una pedra. I després el que és el ferro et serveix moltes vegades per un costat per estructurar la forma, la geometria, i per l'altre també com a suport i estructura de la mateixa escultura. Molt bé. I tu quan acabes una escultura, quina sensació tens? Quan ja la tens acabada, dius m'agrada, no m'agrada? L'escultura ve a ser com un recorregut que fas. És com l'alpinista que puja a una muntanya i es va trobant entrebancs i va trobant dificultats al llarg de la muntanya. Aquest anar avançant amb el camí dona plès, a pesar que són dificultats. Però el ple, diguéssim, l'objectiu de tot és obtindre la peça i és conquerir el cim. I quan ja l'has feta, quina sensació tens quan les veus? Doncs mira, si vols que et digui la veritat, ara m'he tirat una temporada que no venia a l'exposició i l'altre dia vaig tornar al cap de 2 o 3 setmanes i em va donar molta pau. Molta pau i molta sorpresa, o sigui, em vaig autosorprès. Per què? Vull dir, perquè no, em va sorprendre perquè estan situades en una manera, en una disposició molt adient, i per altra banda es percep una feina que moltes vegades, si la tens en un racó del taller, no es veu tan evident. Perquè aquí està molt ben il·luminat, molt ben situades, molt cuidat. Molt bé. Comentaves que... És com fer un catàleg, vull dir, tens una cosa, la poses en un catàleg, clar, n'expressa molt més que si no la tens en un taller, perquè està al seu lloc adient, perquè s'ha pensat per posar-la allà. Com es guanya la vida un escultor? Com es guanya la vida? Doncs no ho sé. Bueno, vull dir, un escultor professional se la guanya amb l'escultura. Un escultor que no es guanya la vida amb l'escultura, doncs, evidentment, si estàs parlant de com em guanyo la vida, fem moltes coses, tot el que surt i tot el que es pot fer. Molt bé. Bueno, doncs ha estat un plaer i espero que tinguis molta sort. Bueno, doncs per mi ha estat un plaer que tu hagis passat bé veient l'exposició. Bueno. Una sala que és dels 8 últims anys. Això serien les obres darreres que tu fas, no? Les obres? El darrer que tu fas, la primera sala que hem vist és... És la primera època i això ja és els últims 8 anys o 7 anys. En espais públics tens col·locats? En espais públics tens col·locades les 2 peces que estan a fora, que estan a Sant Cugat, junt amb una altra, amb una tercera, i després tinc a Matadepera. També. Matadepera tinc un altre a Bertí, i a Còrdova,
a Córdoba vaig participar en un simpòsium, que també hi ha una peça, i poca cosa més. I tu quan comences a fer una d'aquestes que estan tan basades en la pedra, que tens una idea d'algú que vols expressar, o és la pròpia material que tu dius, mira, a veure... A vegades és la pedra que et dona les formes o que et dona la idea, a vegades sí. Però moltes vegades és diguéssim, la idea la que domina la pedra. O sigui, tu dius, jo volia expressar aquest sentiment o aquesta idea, i llavors busco una pedra... Sí, més que idees és jugar una mica amb els volums i buscant espais que et vagin modulant a l'espai exterior. Molt bé.